vaig a contar-vos un xiste ben cert i ben xulo referent a les dones que juguen al burro totes convollades acudeixen al lloc arreglades en el monyo fet i el marit en l'horto més nuet mostramos l'esquena rematant el dia fent faena en gran interès. Mentre la seva dona es juga els diners, una novença neta tres dies casa, mocador de Manila en el joc es deixa i ella se les toca. Molt vergonya ne tenen tan poco, pillen la baralla. I el marí per no cridar-li sufrix i calla. Una jugadoreta també se'n va anar a jugar-se al burro després d'almorzar i vora migdia. Se'n recordo que el marit venia s'alçant un moment. Se'n va a casa de pressa i corrent, me'n pren el perol. Posa aigua ben cana picol i al posar les salses vaig enganyar i a boca les cartes se'n torna a jugar. Deixant-se la baralla mescla en lo dinar el marit arriba de l'horto cansat i afleixit tot el dia fent faena, agotat i rendit, i trobo tancat. I una dona d'allà el veïnat li va dir bambau, ta muller m'ha deixat la clau i m'ha dit de veres que tu dines i que no l'esperes, que ella no vindrà. Que té partida de burro pa tota l'esprà. El marit agarra la clau i obri el postí i entra a casa cansat i rendit i busca el dinar. De seguida el perol s'encontra i per l'encimera per tres voltes clava la cullera i es troba en el plat. El tres toros tot arremullat, tres o quatre mosques. De seguida es troba les de copes, el pobre enfadat. Arreballa el perol en un bac, veu les de més cartes. Arremulla es fet és un empastre, vegeu l'apuro. Per deixar a la dona jugar al burro. Moltes gràcies.